Bueno, abans que res, fem la formalitat. Bones tardes a totes i a tots. Bona tarda. Moltes gràcies per venir i per tenir la voluntat d'aguantar-me, que això és molt important. La conferència té un títol que ja dona una idea de per on van els trets, i és, quan parlem d'OVNIs, de què parlem? Perquè, humilment, penso que el gran problema que té la ufologia és que no explica de què parla quan parla d'OVNIs. Perquè alguns dels que estan aquí ja ho saben que jo tinc una obsessió amb l'acrònim OVNI, que jo entenc que és una gran bestiesa. Perquè OVNI, objecte volador no identificat, si anem a què signifiquen les paraules, quan parlem d'OVNIs o quan parlem de que investiguem OVNIs, estem dient que investiguem coses que volen, que no sabem si són les coses que pensem que són o que pensem que busquem. Però com que prèviament no hem descrit la cosa que pensem que és o la cosa que pensem que busquem, amb l'acrònim OVNI no estem dient absolutament res. De tal manera que si algú aquí fora agafa un paper, el ruixa amb alcohol, l'incendia i el llença a l'aire i nosaltres el veiem passar, la ufologia tindria que investigar això. I no crec que sigui el tema, diguem, no? La ufologia se suposa que investiga altres coses. Tots sabem, perquè si us ho pregunto a la majoria de vosaltres, sigueu persones que penseu que els OVNIs existeixen o no existeixen, si jo us pregunto a qualsevol de vosaltres què és un OVNI, doncs alguns diran que són naus extraterrestres, altres diran que són naus que no se saben d'on venen però que volen per aquí, altres em dirien que són projectes militars de potències estrangeres que no som capaços d'identificar. És a dir, tots tindríem una idea que vindria a ser el mateix, que són naus aèries o submarines, perquè després està el problema dels OVNIs. Tots hem sentit parlar dels OVNIs submarins, que els n'hi ha. Clar, quan ja diem OVNI, llavors la cosa es complica més, perquè seria una cosa que està sota l'aigua i que no sabem si és el que busquem o el que creiem que és. Amb la qual qualsevol cosa que estigui sota l'aigua i no la identifiquem és un OVNI, no? Clar, encara és pitjor que l'OVNI. Quan parlem d'OVNIs o d'OVNIs, en general estem parlant que pensem que són naus aèries o navals d'origen desconegut. Això englobaria l'explicació extraterrestre, englobaria l'explicació terrestre, inclús la dimensional, inclús la temporal, si voleu. Però sabíem exactament quan ens considerem ufòlegs, és a dir, investigadors OVNI, diria exactament què volem investigar o què estem cercant. Estem cercant naus que no són convencionals, que no són avions, que no són satèl·lits, que no són estrelles fugaces, que no és un tio que ha incendiat un paper i l'ha llançat a l'aire, naus que corren pels cels i que per alguna raó ningú ha estat capaç fins ara de donar-nos una explicació d'exactament què és això. Jo sempre he proposat una cosa que es diu VANOT, que és vehicle aeronaval d'origen desconegut, que sí que explicaria perfectament allò que nosaltres presumptament estem cercant o intentem investigar. Naturalment, jo us puc imaginar que és una prèdica al desert, ningú em fotrà punyetero cas i seguirem parlant d'OVNIs. Però que sapigueu que jo quan parlo d'OVNIs m'estic referint a aquest tipus de fenomen. És a dir, presumptes, posem presumptes si vulguem, vehicles aeronavals d'origen desconegut. No estem parlant ni de satèl·lits, ni d'estrelles fugaces, ni de globus sonda, no, estem parlant justament d'això. Després el problema ja és un altre, que és, molt bé, si són d'origen desconegut, entenem que no tenim idea d'on és, quines teories podem donar o quines hipòtesis de treball podem tenir al respecte, no? Aquí ja la cosa es complica. Perquè, com ja us he dit abans, la majoria de vosaltres, o a tots vosaltres, si us pregunto què penseu dels OVNIs? Uns em diríeu, jo no crec amb els OVNIs. I altres em diríeu, jo crec amb els OVNIs.
Quina resposta és la correcta? Cap de les dues. Perquè no és un acte de fe. Si ens enfrontem al fenomen OVNI com un acte de fe, ja no anem bé. Perquè un pot creure el que vulgui, però la realitat no canviarà pel fet que nosaltres ho creguem o ho deixem de creure. Per tant, el que hem de procurar anar és cap a un anàlisi el més escèptic i el més cerebral possible. I m'explico. Jo he pres una sèrie de notes que us vull llegir perquè feu una idea de tot allò que ens diuen que no pot ser perquè és impossible, fins a quin punt és una presa de pèl científica, per entendre'ns? Perquè clar, quan ens diuen home, però és que clar, si són extraterrestres no en poden venir. Mireu, segons la NASA o els científics, no segons jo, segons la NASA o els científics, n'hi ha a l'univers, una amunt, una avall, 100.000 milions de galàxies. Jo no sé si us podeu fer una idea del que són 100.000 milions de galàxies, jo en sóc incapaç. Una d'aquestes, només una, és aquella amb la que ens trobem nosaltres, que és la Via Làctea. A la Via Làctea es calcula que hi ha només 200.000 milions d'estrelles, com el Sol, 200.000 milions. Clar, si això ho multipliqueu pels 100.000 milions de galàxies, més grans o més petites o iguals que pugui ser la Via Làctea, jo en soc incapaç de treure una xifra d'aquí. És absolutament brutal. Però parlem de planetes. Segons la NASA es calculen que a la Via Làctea, és a dir, a casa nostra, n'hi ha 500 milions de planetes habitables. Si multipliqueu aquests 500 milions de planetes habitables per les 100.000 galàxies que hi ha a l'univers, la probabilitat de que hi hagi vida aliena a la Terra és molt més que descomunal. Però clar, em direu, però escolta, no tenim cap prova, no... Allò que algú ens pugui dir, home, algun indici de que hi ha vida extraterrestre, no el tenim. No és veritat, el tenim. El tenim i reconegut per la NASA. Hi ha una cosa que alguns de vosaltres potser l'heu sentit anomenar, altres no, que es diu la comunicació WOW. La comunicació WOW es va captar el 15 d'agost de 1977 a les 23:16 hores i va durar exactament 72 segons. I procedia, espera que us ho digui, procedia de la constel·lació de Sagitari. I era un senyal intel·ligent, d'origen evidentment no terrestre, perquè provenia de Sagitari, que era un codi alfanumèric, que encara s'està desxifrant, s'intenta saber exactament quin és el missatge, perquè hi ha algunes teories del que aquelles xifres volen significar i tal, però el missatge en concret no se sap qui és. I no s'ha pogut tornar a reproduir o a tornar a captar aquella senyal, tot i enfocant els radiotelescopis al mateix lloc d'on procedia la senyal WOW. Però la senyal WOW segueix existint. I us preguntareu, per què li diuen senyal WOW? Doncs és molt senzill, perquè la senyal WOW va ser gravada de forma automàtica per l'ordinador que gravava els sorolls que captava un radiotelescopi. I llavors aquest radiotelescopi va amb un ordinador, i aquest ordinador, un megaordinador, d'aquells que fan més alt, que no em sentiu allà, no? Jo des d'allà no et sento. Quins collons? Doncs aquest ordinador fa allò que ara ens sembla tan antic, de llançar unes cartolines foradades que després l'ordinador llegeix per poder físicament llegir el que ha captat i guardar l'ordinador, que el guarda no amb una memòria sinó amb aquestes cartolines, no? Llavors cada dia hi ha un tècnic que s'asseuen allà i comencen a repassar cartolinetes, no? I doncs, la majoria són sorolls de l'espai, encara que no són mentida, també es poden captar sorolls de l'espai, sorolls propis de la
Terra, sorolls d'estrelles, sorolls de planetes, etc. No? I el tio, quan va arribar a aquesta tarja, i va veure el que havia gravat, va dir uau! Tal qual, literalment, Aquí diríem uau, els yanquis diuen uau! Per això es diu la senyal wow, perquè el tio va apuntar a la tarja W o W, l'exclamació que li va sortir de l'ànima de uau! Ell la va escriure a la tarja, no magnètica, sinó de foradets, va posar wow. I des de llavors aquest missatge, presumpte missatge, però en tot cas una senyal intel·ligent procedent de l'espai exterior, doncs és el primer missatge que s'ha reconegut oficialment com un missatge no terrícola, perquè dins d'aquest missatge hi havia senyals que evidentment eren de la Terra, que eren ecos, que eren no sé què, però la senyal més forta que s'havia captat provenia evidentment de fora del nostre sistema. Per tant, aquí hi ha una prova. Hi ha més explicacions, tenim l'explicació nazi, que prové de finals de la Segona Guerra Mundial, tenim l'explicació de que són viatgers amb el temps, o inclús viatgers amb l'espai temporal, dels que vulgueu, cap demostrable. En tot cas, el que sí que segur que tots em direu, o podríeu dir, és que hi ha un problema insalvable, aparentment si més no, per venir o bé d'un altre temps o bé de qualsevol altre conjunt planetari o sistema solar o galàxia de l'univers que no sigui el nostre entorn més pròxim, que serien els 8 planetes. Recordem que a un l'han desplanetat, per tant no són 9, que són 8, dels 8 planetes del nostre propi sistema solar, no? Que em diríeu, home, és que ara encara és de dia, però imagineu-vos, perquè entengueu el que us vull dir, que si un dia el sol s'apagués, algú li quedés una galleda d'aigua i s'apagués, nosaltres durant 8 minuts seguiríem veient el sol i estaria apagat, però seguiríem veient durant 8 minuts, que és el temps que trigaria en arribar la llum del sol a la Terra a la velocitat de la llum, oi? Clar, imagineu-vos, ja només de pensar de com seria possible arribar a un lloc tan proper com és el nostre propi Sol a la velocitat de la llum, és a dir, a 300.000 km per segon, trigaríem 8 minuts. Si estem parlant d'una altra galàxia o d'un altre sistema solar, nosaltres que som incapaços de viatjar a la velocitat de la llum, hòstia, quantes vides necessitaríem, quantes generacions humanes necessitaríem per poder arribar enlloc que no fos més enllà dels planetes més propers del nostre barri, del nostre propi sistema solar, no? Això, avui per avui, científicament es considera impossible, llevat que recorrem a el que se'n diu la física quàntica. La física quàntica, a part d'explicar-nos moltes coses, com les teories de les cordes i no sé quantes milions de coses més, es parla d'una teoria, una hipòtesi encara no demostrada, que se'n diu vulgarment el forat de Cook. El forat de Cook seria una cosa tan senzilla com un forat al temps i a l'espai. Que el que produiria realment és, imagineu-vos un full de mina 4 i aquí està el planeta Terra i aquí està el planeta que us vulgueu imaginar de la galàxia o del sistema solar que us vulgueu imaginar, però que podien representar, jo què sé, 1.000 anys de viatge. El forat de Cook el que faria seria una forma virtual, seria agafar aquest full de mina 4, doblegar-lo virtualment d'aquesta manera, de forma que entre un planeta i l'altre planeta hi haguessin apenas mesos o uns pocs anys de viatge. De tal forma que, si més no, teòricament, amb un forat de Cook podríem, o algú podria, si tingués la capacitat científica de generar aquests forats de Cook quan volgués, podria tenir la capacitat d'en un curt espai de temps viatjar a qualsevol racó de l'univers que li vingués de gust viatjar. Això seria aplicable als viatges amb el temps, tot i que jo soc dels que penso que és factible viatjar al passat
però és molt xungo i molt perillós viatjar al futur, perquè vosaltres imagineu-vos per un moment, i amb aquest tema no m'enrotllaré més, alguna civilització super mega recontra avançada de la Terra que hagués estat en aquest planeta fot, jo què sé, 50.000 milions d'anys per dir una animalada i després extingida, que hagués tingut la capacitat de viatjar amb el temps. I hagués dit, hòstia, anem a viatjar, jo què sé, anem a fer un salt endavant. I els pobres desgraciats que viatgen, com que no saben el que passarà en el futur, perquè poden viatjar però no poden veure el que passarà 3-4 anys després, van i es traslladen a la Hiroshima de 3 segons abans de que caigués la bomba atòmica. O es traslladen a la boca d'un volcà que en la seva època no existeix, però aquesta època sí que existeix. O, no sé, us podria posar 50.000 exemples estranys d'aquest tipus, no? O apareixes davant d'un tio amb el que en aquell moment algú li està tirant un tret. I aquests exemples, si us poseu a imaginar, en podeu trobar centenars. Tu no tens cap seguretat de que si tu viatges al futur, aquest viatge sigui segur. Al darrere sí, perquè al darrere tens més o menys un mapa històric d'aquelles coses que han passat abans de que tu naixessis i més o menys pots dibuixar un escenari que diguis, home, si aterro allà, almenys al moment d'aterrar no em passarà res, després ja s'ho complico l'existència d'oblidar, no? Però almenys aterro segur, aparec allà de cop i volta segur. En el futur això és molt més complicat de saber on aniràs a parar amb una data desconeguda, perquè tu no saps, tu veus que trasllades d'aquí 2.000 anys, estàs segur que d'aquí 2.000 anys el planeta Terra existirà? I si t'estàs traslladant al mig de res? No tens cap garantia, en cap data que no sigui passat demà, i tot i així ningú sap què passarà de passat demà. Però no tens cap garantia que el teu trasllat cap al futur et garanteixi la pervivència. I després hi ha una altra complicació. Vosaltres imagineu-vos, ara la població de la Terra és la que és, no? Però, per exemple, fa 300 anys era molt més petita. Vol dir que tots els que estem al planeta Terra... No em sentiu, no? Doncs imagineu que tots els que estem al planeta Terra, d'una forma o d'una altra, descendim de la població que hi havia a la Terra fa 300 anys. D'acord? Per tant, la quantitat de gent que depenem de cada individu que vivia a la Terra fa 300 anys no és petita, perquè ara hi ha moltíssima més gent a la Terra que fa 300 anys, perquè hi havia moltes guerres, hi havia pestes, pam, i la població era molt reduïda comparativament parlant amb la gent que hi ha a la Terra ara. Si un viatger de fa 300 anys ve a la Terra, ve a l'actualitat, i per desgràcia, o bé perquè no cau en un lloc segur, o bé perquè es fot en un liu, o per el que sigui, i mor, de cop i volta, si més no en teoria, aquest present immediatament canviaria. Hi hauria gent que no hauria nascut, hi haurien invents que no s'haurien produït, hi haurien professors d'universitat i d'escola que no haurien existit mai, hi haurien polítics que tampoc haurien existit mai, etc. Bueno, sí, jo entenc que molts de vosaltres heu pensat, hòstia, tant de bo, home, tampoc ho podem escollir, això, això seria com un, saps? Però m'enteneu, oi, el que us vull dir? Sí. Que d'avui per demà la nostra existència, de cop i volta, canviaria. Tot seria diferent, perquè un tio que vivia fa 300 anys i ha viatjat al dia d'avui ha sigut prou imbècil com per deixar-se matar. O per matar-se ell sol, vés a saber, perquè per ser imbècil, doncs mira. Enteneu la complicació de tot el tema, no? Per tant, tornant al tema inicial, tots sabem quan parlem d'ovnis de què passa. Abans d'anar a veure el documental, només us vull apuntar una cosa que per mi és molt important, que és fins a quin punt som capaços d'oblidar allò que amb el fenomen OVNI va passar o ha passat, però ha passat tal com ha passat, no tal com ens ha arribat fins avui. És a dir, ens creiem el que s'ha fet popular, no? Per exemple, i això és fonamental,
Quan algú us diu el principi del fenomen OVNI va ser un senyor que va dir que havia vist platins voladors. Tots sabeu que és això el que es diu, no? I la majoria de vosaltres esteu convençuts de que el fenomen OVNI es va començar aquell dia, no? Ara us diré, i ho podeu comprovar quan arribeu a casa si cerqueu una mica, que esteu equivocats. Això no ha funcionat d'aquesta manera. La primera persona que va parlar d'OVNIs, i a més d'OVNIs, amb la figura aquesta del platent volador, que no seria exactament un platent volador, seria més com la tapa d'una olla. Tots tenim la imatge de la tapa d'una olla, amb aquella cosa al mig, per agafar-la. Bueno, doncs aquest seria el primer OVNI que realment algú va dir que havia vist, però no va ser Kenneth Arnold, no va ser el 47, em sembla que va ser, el 46, sinó que va ser, realment va ser una mica abans i va ser un tal Adamski, tal George Adamski. Va ser el primer que va dir que havia vist un OVNI, i el primer que va dir que havia vist era en forma de pudo. Recordeu d'aquelles famoses OVNIs en forma de pudo dels anys 70, que eren naus nodrisses, patim-patam? Aquest va ser el primer OVNI que va dir que havia vist Adamski. Certament, anys després, Adamski va dir que havia contactat amb aquells extraterrestres que eren de Venus, però això sí que va ser molt posterior. Però el cert és que Adamski va ser el primer que va dir això. El que passa és que no va tenir l'impacte mediàtic que va tenir Kenneth Arnold uns mesos o potser un any després d'Adamski. Però tot i així, no és cert que Adamski digués que havia vist platets voladors. És literalment mentida. Ell va dir que havia vist 6 o 7 objectes que brillaven molt sota el sol, que navegaven en formació i que tenien forma de bumerang i que es movien com a platerets llançats a l'aigua. És a dir, que tenien un moviment no recte, sinó que era una miqueta bambolejant, per entendre'ns. El periodista, plateret, volador, va dir, hòstia, tinc un titular, platerets voladors. I des de llavors, platerets voladors. Però tot i així, encara és dubtós que això fos la primera cosa que va passar després d'Adamski, perquè tots recordarem Roswell. Entre la data oficial de Roswell, és a dir, la data de la publicació de l'incident Roswell i Kenneth Arnold, hi ha 15 dies de diferència, bàsicament. 15 dies de diferència. Però no és segur que l'incident Roswell es produís un o 2 dies abans de que sortís aquell magnífic titular que deien els Estats Units han capturat un plateret volador. Hi ha indicis de que possiblement l'incident es va produir 10 o 15 dies abans d'aquest titular. Per tant, podríem arribar pràcticament a la conclusió de que Adamski, Arnold i l'incident Roswell és possible que estiguessin separats per apenas dies de diferència. I tots tenen el seu misteri. Llavors, si us sembla bé, mirarem el documental i després us faré 5 cèntims d'un tema que encara estic intentant trobar informació sobre Roswell, mirat des d'un altre punt de vista. Perquè de Roswell tots heu sentit parlar del que va passar a Roswell, diguéssim, de les parets de la base aèria de Roswell cap al ranxo on es va estavellar el que fos que s'estavellés. Entre les parets i el ranxo la història no cal que us l'expliqui, però és molt curiosa la història no explicada i difícil d'entendre i de compilar de lo que va passar dins de les parets de la base aèria de Roswell, perquè jo ara us intentaré explicar el que sembla que va passar o el que aparentment
si hem de fer cas d'allò que sabem va passar, i vosaltres mateixos ja em direu si algú s'ho pot creure. Us deixo així perquè tingueu ganes de tornar, i si us sembla anem a mirar el documental i us explico, us faig 5 cèntims de què va, perquè bueno, val la pena que us ho expliqui, perquè si no perquè us he portat, no? Fa 2 anys jo vaig posar amb un grup de col·legues que feia un programa de ràdio que es deia Visitants Nocturns a Ràdio Comar de Badalona, i els companys que feien el programa dins del que jo feia una secció que durava 1 hora i mitja els divendres, que es deia El Cazador d'Oyentes. Doncs quan els vaig explicar, i alguns ja ho sabien, tot el tema del Grifol i Montserrat i tot el rotllo aquest, doncs es van tirar com 3 mesos donant-me la barrila, hem de pujar a Montserrat, al final d'aquí, anem a Montserrat, no? A veure què passa a Montserrat. I algú vam veure a Montserrat, algú vam veure. El que jo no sé dir exactament què vam veure, però el que sí és cert és que no era un avió, no era una cosa coneguda, i les explicacions normals que es van donar a posteriori, ja ho veureu quan veieu el documental, que no acaben de quadrar, per molt que es vulgui, amb el que tots els que apareixem en el documental, els 7 testimonis que jo he recollit amb aquest documental, incloït jo mateix. Després us explicaré alguna anècdota del que explico aquí, perquè veieu que la meva memòria de peix no és gaire fiable, que us explicaré després. Pues totes les explicacions que ens han donat no acaben de quadrar amb allò que els testimonis, algun dels quals està aquí, ja el reconeixereu perquè el veureu al vídeo, doncs vam veure. No quadra l'explicació. Si més no quadra l'explicació com a explicació global. Parcialment podria acceptar-se. Llavors ja no m'enrotllo més sobre el tema del documental. Si us sembla, us dic el que he dit abans. El que pugui suportar 34 minuts de vídeo d'en peus, no cal que s'emporti cadira. El que vegi que 34 minuts de vídeo són molts minuts de vídeo, es poden portar una cadira, posem el documental a la televisió aquesta del bar, i en acabat tornarem a venir, si us sembla. Aprofitarem. Perdó, ja sabeu que és difícil que arribi l'audició. Us ho dic perquè si us molesten les taules, poseu les cadires i això el sentiu, perquè el Xavi no crida. Xavi, crida! Però les que digues que jo, Bé, jo no sé si se us ha fet molt passat o no, però us he de dir, i aquí tenim un dos companys que va participar en la gravació, jo em vaig comprometre a no editar les seves versions, de tal forma que
ells expliquessin la qüestió sota el seu punt de vista i jo respectaria des del segon 0 fins a l'últim segon la seva explicació sense editar-la de cap manera, de forma que no pogués semblar o ningú pogués pensar que a través de l'edició del seu testimoni jo els hi havia fet dir alguna cosa que ells no volien dir. I per tant el testimoni està sense editar. Per això pot ser, en alguns casos, pot ser una mica llarg, que es podria haver escurçat, però això significava escollir quina part de l'explicació s'havia d'eliminar i quina quedava, i per tant, d'alguna forma, manipular el testimoni, no? Jo he fet un esforç en que això no fos així, malgrat que potser el documental podia haver sigut més lleuger, segurament sí, però també he volgut mostrar el que hauria de ser la investigació d'un avistament, d'un albirament. És a dir, agafar els testimonis i no induir-los a explicar res. Fer una pregunta molt oberta, com les dues que jo els vaig fer, jo em vaig comprometre a que havien de contestar només 2 preguntes. Segons tu, ho explica'ns amb les teves paraules què vas veure, i segons tu, independentment del que hagis escoltat, del que t'hagin dit, del que hagis llegit, no importa. Tu, personalment, en la teva opinió, què és el que vas veure? Ningú, llevat de mi mateix, evidentment, perquè jo era el que gravava tot, però ningú d'ells ha vist o ha escoltat l'explicació dels altres. Per tant, aquí veureu que les explicacions tenen matisos, però això sempre és així. No us cregueu mai quan algú us diu he parlat amb 4 testimonis i els 4 m'han explicat exactament el mateix. Mentida. O els han manipulat o s'han posat d'acord. Perquè la nostra percepció de la realitat en cap de vosaltres és exactament la mateixa. Si a vosaltres us fan mirar qualsevol cosa, la que vulgueu, tots junts, ara mateix, i l'esteu veient aquí al fons, d'aquí 5 minuts us agafem un per separat i heu de descriure allò que esteu veient, cap descripció serà igual. I això és el que ha passat aquí. Us tinc que dir que el meu testimoni, com que jo tinc memòria de peix, però a més de peix petit, jo dic que veníem de l'Hotel Bruc, és mentida, no veníem de l'Hotel Bruc. A l'Hotel Bruc vam anar el mes següent i a l'altre, i aquell dia vam pujar directament pel cantó contrari, és a dir, en comptes de pujar per la part dels Brucs, vam pujar per l'altre cantó, per això no trobàvem l'Esplanada dels ni de cap manera. Però jo, no sé per què, recordava que jo anava a l'Hotel Bruc, i després de veure els altres testimonis, sobretot els que veníem amb mi, em vaig donar compte que realment no havíem anat a l'Hotel Bruc. Però no vaig voler canviar el meu testimoni precisament perquè us doneu compte de que quan passa molt de temps des que hem vist una cosa es barregen records, els nostres records nosaltres mateixos els hem anat dibuixant de tal forma que tota la perspectiva del que hem vist que nosaltres expliquem, realment expliquem el que nosaltres recordem haver vist, però no és exactament el que vam veure, té matisos, hi ha coses que són correctes i coses que són incorrectes, i qualsevol investigador del fenomen OVNI hauria de saber que s'enfrenta a això. I quan es presentin una investigació molt neta i molt polida, en què tots els testimonis ho expliquen tot molt bé i tot molt perfecte i tot quadre i tot... Com diuen els castellans, mentida per si. No hi ha un testimoni net, perquè qualsevol neuròleg us dirà, neuròlegs de neurologia moderna us dirà que nosaltres conformem la nostra realitat a mesura que l'anem veient, en funció no només del que veiem i del que els nostres sentits tenen la capacitat de percebre. Només us vull recordar que no podem veure els ultraviolats, no podem veure els inframarvells, no podem escoltar els ultrasons i no podem escoltar els infrasons, tot i que existeixen. Hi ha molts animals, que tot això perceben, però nosaltres no. I això no vol dir que tot això no existeixi.
al contrari, existeix i està perfectament. Hi ha elements que ho poden captar, les ballenes, per exemple. Sabeu vosaltres com es va captar per primer cop el llenguatge de comunicació que fan les ballenes entre elles? Ho fan mitjançant infrasons que l'home mai ho havia pogut escoltar. I la Marina americana, fa uns quants anys, va començar unes investigacions encaminades a descobrir submarins enemics i per tant a percebre via sonar sons que estiguessin per sota de la oïda humana o per sobre de la oïda humana, i un dia van captar una cosa que semblava un llenguatge i van pensar que eren submarins soviètics, fins que després de fer una anàlisi més acurat es van donar compte que allò no era mecànic, no era electrònic, sinó que semblava animal. I a partir d'aquí van començar a investigar i es van donar compte que era el llenguatge que utilitzaven les ballenes per comunicar-se entre elles. I després de seguir investigant molt van descobrir que cada espècie té el seu propi llenguatge i el que envien, el que comuniquen, depèn del lloc del planeta on es troben, del mar amb el que es troben i de la seva situació biològica amb la que es troben. Amb això us vull dir que nosaltres, la major part de les coses que passen al voltant nostre no les passem, no les veiem. I per tant, partir de la base de que allò que veiem no existeix és una gran estupidesa humana. Si partim d'aquesta base, doncs bé, podem entendre que els testimonis tenen una visió subjectiva i a més condicionada a les seves experiències, a les seves expectatives, a les seves creences, allò que creuen que és possible que passi i allò que creuen que és impossible que passi. Però això no treu que la cosa més valuosa, la que s'ha de respectar més i la que més atenció s'ha de prestar sempre són els testimonis, perquè no tenim cap altra cosa més, perquè la filmació d'un vídeo d'una llum amb un cel negre no ens diu res, ens diu una llum amb un fons negre, no ens diu absolutament res més. Això es pot falsificar de 80, no sé quantes formes possibles amb un editor de vídeo molt senzill i és impossible de descobrir que és una falsificació. Per tant, allò que realment ens ha de preocupar és l'explicació humana i és allò que més atenció li hem de prestar i allò que més respecte hem de mostrar, tot i acceptant la subjectivitat de l'explicació. I això, malauradament, avui per avui, pràcticament ha desaparegut. Pràcticament no es fan investigacions. Pràcticament ningú entrevista els testimonis. Pràcticament ningú es preocupa d'anar al lloc i dir a un senyor, a veure, expliqui'm on estava. Anem a fer el recorregut que vostè va fer. Expliqui on ho va veure, expliqui'm com ho va veure. I sense fer preguntes dirigides, fent-li preguntes obertes, de forma que el testimoni es pugui explicar amb les seves pròpies paraules. Això tindria que ser escrit en lletres d'or a qualsevol persona que es consideri un investigador del tema OVNI, perquè no ens enganyem, no existeixen els experts amb el tema OVNI. No hi ha ni un expert amb el tema OVNI. Perquè un expert és una persona que sobre un tema sap el per què, el com, el quan, etc, etc, etc. Ningú us pot dir què heu de fer per veure un OVNI. L'OVNI que veieu què és, l'OVNI que veieu d'on ve, l'OVNI que veieu per què ve, absolutament res. Només poden haver experts, per dir-ho d'aquesta manera, amb testimonis. Només poden existir persones experimentades en preguntar els testimonis, aquells que realment han vist un objecte o un vehicle o un presumpte vehicle aeronaval d'origen desconegut, què és allò que van veure. I aquests tindrien que ser els experts els que tothom tindria que escoltar. Malauradament, des que va desaparèixer Antoni Rivera o altres,
això pràcticament ha passat a la història. Ara tots els experts som gent que ens posem darrere d'un ordinador i ens dediquem a mirar vídeos i fotografies. Vídeos i fotografies que tot s'ha de dir, ara que pugen a internet han perdut tot el seu valor. Tot absolutament el seu valor. L'altre dia, una coneguda meva via Facebook, que ho he de reconèixer, que viu a Xile, és catalana però viu a Xile, em va enviar unes fotos molt interessants fetes des d'un avió. Ella va fer una foto des de la finestreta de l'avió perquè hi havia un paisatge de núvols espectacular per sota de l'avió, i quan va mirar la foto es va trobar que es veien 4 llums horitzontals, diguéssim que si la finestra de l'avió a la part superior dreta, no? Que ella no havia vist i que aparentment no eren un reflexe de l'interior de l'avió, res. Quan va aterrar a Xile, va trucar un amic seu que és un oficial de la Força Aèria Xilena, li va ensenyar amb l'oficial en qüestió i va dir, mira, això per mi no és, jo diria que no és cap reflexe de l'interior de l'avió i no és res que jo pugui identificar com a conegut, i per tant per mi això és un ovni, clarament. Bé, ella primer em va enviar la foto a través de Facebook, jo me la vaig baixar, la vaig analitzar i hòstia, feia tota la pinta per al pixelat, feia tota la pinta de fer un trucatge, no? Perquè el pixelat dels objectes era raret. Quan em va enviar els originals, i quan dic els originals vull dir els originals tal com surten de la màquina de fotografiar amb tota la informació interna, etc, i ho vaig posar en un editor d'imatges, de perspectiva canviava radicalment. Aquelles 4 llums estaven perfectament integrades al paisatge i no feien sospitar, ni fan sospitar en absolut el seu muntatge. L'única cosa que poden ser, estranyament, perquè no ho sembla tampoc, seria un reflexe a la finestreta de les llums interiors de l'avió, però en cap cas un trucatge. Us dic això perquè al pujar una imatge a internet la devalua absolutament, igual com devalua un vídeo. Un vídeo pujat a internet és inanalitzable. Ja us el podeu mirar pel dret i pel revés, és inanalitzable. Perquè el pixelat està absolutament degradat, perquè totes les màquines informàtiques que es dediquen a posar-vos les imatges a internet perquè les veieu bé acomoden el pixelat a la reproducció i per tant no té res a veure amb el vídeo original. Us ho dic perquè a l'hora d'analitzar mitjanament d'una forma seriosa quan veieu un vídeo a YouTube o a qualsevol lloc i diu, hòstia, això té pinta de ser bo o té pinta de ser dolent, penseu que l'apariència que esteu veient vosaltres a la imatge és absolutament enganyosa i l'única forma d'interpretar o de poder intentar interpretar un vídeo o una fotografia només es pot fer amb l'arxiu original. Si no teniu l'arxiu original, i l'arxiu original és aquí quan el traieu, quan agafeu la targeta de la càmera i la poseu a l'ordinador i aneu i queu a mirar la informació interna, us posa quin és l'ISO de la fotografia, i si s'ha utilitzat flash o no s'ha utilitzat flash, tota aquesta informació que està a la targeta, que està al vídeo, això és imprescindible per analitzar qualsevol fotografia o qualsevol vídeo. Si aquesta informació no hi és, vol dir que allò ha passat per un editor de vídeo o ha passat per un editor de fotografia, no serveix absolutament per a res. Per tant, qualsevol expert que veieu per televisió que està analitzant un vídeo o una fotografia perquè l'ha vist a YouTube, no cal ni que l'escolteu. Us està prenent el pèl directament, perquè el que està analitzant és inanalitzable. Us he promès abans, perquè que tinc memòria de peix me'n recordo, que us parlaria de Roswell parets endins de la base aèria de Roswell. S'ha d'explicar que la base aèria de Roswell, diguéssim que era, no sé si encara ho és, intueixo que sí, una subbase depenent d'una caserna general de l'aviació nord-americana, especialment en aquella època, molt especialment en aquella època, el 1947, que
recordeu que venim d'una guerra calenta, la Segona Guerra Mundial, i hem entrat en una guerra freda, la que tots coneixeu, no cal que us explico que era la guerra freda. Per tant, especialment l'exèrcit americà, s'ha de pressuposar que era un exèrcit disciplinat i que no feia les coses perquè sí, i molt menys els seus oficials. Concretament, a Roswell, allà estava l'ala 509 de la Força Aèria Nord-Americana, que l'ala 509 de la Força Aèria Nord-Americana era concretament bombarders que havien participat i participaven havien participat, diguem, amb el bombardeig de Hiroshima i Nagasaki. L'esquadra aquella, l'ala 509, va participar en el bombardeig d'Hiroshima i Nagasaki, i en aquell moment, el 1947, la Força Aèria Nord-Americana els havia dotat dels primers bombarders de llarg abast que va tenir la Força Aèria Nord-Americana. És a dir, eren els bombarders tecnològicament punters que tenien capacitat nuclear i més abast amb el que podríem dir de distància, és a dir, eren pràcticament intercontinentals, per entendre'ns, val? Bé, dit això, a Roswell hi van intervenir tota una sèrie de gent, passant pel Blizzard, que era el granger que va trobar les restes, però els que tots coneixem més són tres. El general Ramey, que va ser el general que va desmentir que s'havia trobat per un ovni, el tinent Holt, que era, en aquell moment era, dit en paraules d'avui, el cap de premsa o el cap de relacions exteriors de la base de Roswell, que va ser el que va passar el comunicat al diari de Roswell dient que l'aviació nord-americana havia capturat un ovni. I després hi ha un tercer molt interessant, que és el que va dictar aquest comunicat, que és el coronel Blanchard. El coronel Blanchard va ser el que li va dictar al tinent Holt el comunicat dient que la Força Aèria havia capturat un ovni estavellat en una granja de Roswell. Això va causar, interpreto, per tot el que hem pogut anar buscant, que el Pentàgon es fotés les mans al cap. Hòstia, què diu aquest tio? Què hem dit? Perquè clar, era un comunicat oficial de l'ala 509 de la Força Aèria Nord-Americana que havia comunicat a la premsa que la Força Aèria havia capturat un ovni. Quan parlem d'un ovni, parlem del que parlàvem abans, d'una nau extraterrestre. Clar, això era flipant, era el primer cop que als Estats Units algú, oficialment representant dels Estats Units, reconeixia que els ovnis existien i no només això, sinó que a més n'havia capturat un ni que fos estavellat. El general Ramey, immediatament, el general Ramey no estava a Roswell, el general Ramey estava a Fort Worth, que geogràficament, per lo que és als Estats Units, no està gaire lluny de Roswell, tot i que està en un altre estat, i bueno, per lo que seria una distància nacional nostra, vale, hi ha un tros, no? Però el general Ramey immediatament va flatar un avió, immediatament, acabat de sortir la notícia, va flatar un avió espacial per recuperar les restes de Roswell i portar-les a Fort Worth i analitzar-les. Amb un temps rècord de menys de 8 hores, les restes van arribar a Fort Worth, van ser analitzades i tant Ramey com Blanchard van fer una roda de premsa de les quals hi ha fotografies, 7 o 8 fotografies n'hi ha, amb la que apareixen mostrant peces de roba i fusta que evidentment corresponien a un globus d'observació de la Força Aèria. Això, vist d'aquesta manera, dius, pot ser, no?
Però, anem als fets. Alguna cosa es va estavellar a Roswell. El Brazel va trucar al xèrif del comtat, tal qual, no és una pel·lícula, és el xèrif del comtat, i aquest va contactar la Força Aèria. El xèrif del comtat i 3 persones de la Força Aèria, Blanchard, ara consulto les notes perquè jo no tinc una memòria, un personatge de la intel·ligència militar, que ara us diré com es deia, el major Marcel, van anar a veure les restes, juntament amb el xèrif del comtat i el pagès, el granger en qüestió, i les van examinar. Clar, em direu, home, es van equivocar. El senyor Ramey, el general Ramey, el coronel Blanchard, el tinent Hout i aquest amic de la intel·ligència militar anomenat major Marshall no servien a Fort Worth i a Roswell des de feia 15 dies i s'acabaven de conèixer. Servien junts a l'ala 509 de bombarders atòmics de la Força Aèria com a poc, des del 1945. Tots ells van participar en el llançament de bombes pesants sobre el Japó, tots integrats a la mateixa ala de la Força Aèria dels Estats Units. Un cop acabada la guerra, tots ells van participar en les proves atòmiques que es van fer sobre l'atoló de Bikini. Tots ells, integrats dins del mateix esquadró. Tots ells, el 1946, van ser destinats a Roswell, menys Ramey, que va estar destinat com a general que era, al quartell general a Fort Worth. Clar, un exèrcit disciplinat. Alguns de vosaltres teniu una edat, o més, com ara jo, i heu servit a l'exèrcit, ni que sigui l'exèrcit espanyol, que tots sabem com funciona. No és l'exèrcit americà. Però us imagineu un tinent o un coronel prenent una decisió d'aquest calibre, com és comunicar a la premsa que havien capturat un ovni, sense ni tan sols consultar el seu superior? Us imagineu? Que no. Us imagineu un general, com el general Ramey, prendre aquesta decisió sense ni tan sols consultar, ja no us dic, en aquest cas, a l'estat espanyol, estarem parlant del Ministeri de Defensa, en el cas americà seria el Pentàgon, sense preguntar al Pentàgon quin comunicat podia treure, us ho imagineu, de veritat? Jo no. Bé, podem pensar, home, és que el Blanchard aquest, el coronel que va dictar el comunicat, anava per lliure, era un cowboy, no? Podria ser. Acceptem-ho com a bo, era un cowboy. Bé, ara us faré una pregunta que ja us la contestaré jo. El general Ramey, en aquella època, ja era general. El Blanchard era un coronel. Dels dos, el Blanchard, el cowboy, o el Ramey, el general obedient, que quan el Pentàgon li va dir això s'ha de desmentir, ho va desmentir ràpidament. Dels dos, qui va tenir una més llarga vida militar i una més alta graduació militar al final de la seva carrera? Qui diríeu? El Blanchard. General de 4 estrelles. Última destinació, el Pentàgon. Nivell de poder, el tercer en l'escalafó militar després del president dels Estats Units. Ho considereu normal? Un tio que fot la gamba fins aquí dient que ha capturat un ovni, arriba general de 4 estrelles amb el tercer grau d'escalafó després del president dels Estats Units, però no només això. La Força Aèria dels Estats Units, qualsevol de vosaltres, quan arribi a casa, pot entrar a la web de la Força Aèria dels Estats Units i consultar la biografia
dels seus més il·lustres oficials. Hi ha una cosa que si poseu a qualsevol buscador US Air Force Biographies, ja us sortirà una web amb la que us heu de posar el nom del militar en qüestió, a clicar en cercar i us apareixerà una biografia resumida. Si poseu Ramey, el salvador del Pentàgon, no apareix. Si poseu Blanchard, apareix el general Blanchard. Però curiosament, segons la biografia oficial, el general Blanchard mai va estar destinat ni a Fort Worth ni a Roswell fins al 1948. La destinació que figura és certa, perquè Blanchard, després de l'incident Roswell, mesos després, va tenir una altra destinació i al cap d'un any, és a dir, el 1948, va retornar no a Roswell, sinó a Fort Worth, amb una responsabilitat superior, però va retornar a Fort Worth. Doncs aquest retorn a Fort Worth és el que figura a la biografia oficial com la primera destinació de l'Ala 509 després de les proves atòmiques que es van fer a l'atol que ja us he comentat. És a dir, Bit, Kurt, Ras i Kurt. La biografia està falsificada. Per què? Dels altres militars, el tinent Haut va fer una carrera fins que va plegar, es va jubilar. No trobareu massa informació, la força aèria del tinent Haut, com que no, sembla que no vol saber gaire res. El general Ramey, us recordo, el salvador del Pentàgon en desmentir la captura de l'OVNI després de la seva destinació a Fort Worth, va tenir diverses destinacions més o menys normaletes, fins que finalment es va jubilar de la força aèria, va passar a la indústria privada i a partir d'allà sense com. I el Blanchard tindríeu que mirar el llistat de condecoracions que té, totes amb fulles de roure. Poca broma. I aquest és el que, teòricament, aparentment, ens volen fer creure que va fotre la gamba fins aquí, saltant-se tot el conducte reglamentari, sense demanar explicacions ni permís a ningú, i li va dictar al tinent Haut un comunicat dient que havien capturat un ovni. Jo no sé si trobeu normal, però a mi em sembla bastant rocambolesc. És evident que amaguen alguna cosa. Jo crec, i potser m'equivoco, que si la versió oficial és la bona, és a dir, el que es va estar veient allà era un globus espia per espiar amb un globus, típic globus meteorològic però espia, per entendre, per espiar les instal·lacions atòmiques russes, que estava fent una prova a l'àrea de Roswell, i per la raó que sigui es va estavellar, i per ocultar que s'havia estavellat aquest globus que pertanyia a un programa secret d'espionatge, etc. No se'ls va ocórrer res més que dir que havien capturat un ovni. No creieu que és pitjor la cura que la malaltia? Doncs ho han fet. Clar, si mirem la fulla d'un general de 4 estrelles, la fulla de cervell, i veiem que està alterada, això fa sospitar. Si mirem que el general que va salvar la situació pràcticament va acabar amb no res, i en canvi el que va fotre la gamba va ser el més condecorat i laurejar, aquí hi ha alguna cosa que no funciona, que no quadra. No. A més, heu de saber una cosa, no hi ha cap prova, cap prova que ens faci pensar que les restes de Roswell sortissin mai de Fort Worth. L'Àrea 51 està molt bé, és molt bonic, és molt divertit. És una història de conspiració que, hòstia, a qui no li agradaria que fos veritat. Però no hi ha cap prova de que les restes de Roswell sortissin mai de Fort Worth. De fet, Fort Worth, en aquella època, era una base molt important de la Força Aèria. Però, curiosament, pocs anys després va deixar de ser important per la Força Aèria
i va passar de ser una base de la Força Aèria per ser una base aeronaval conjunta amb la Navy de la Reserva Naval dels Estats Units. És dir, explicat, la van treure del radar. Des de llavors ningú es fixa en Fórmula 1. Ningú. Tothom es fixa en què? En l'Àrea 51. Que l'Àrea 51, als Estats Units, fins que van tenir que reconèixer que existia per un pur judici laboral, no sé si ho sabeu, però els Estats Units van haver de reconèixer que l'Àrea 51 existia a conseqüència d'un judici laboral, així de senzill. Un extreballador de l'Àrea 51 que estava malalt va denunciar al govern dels Estats Units al·legant que ell estava malalt a conseqüència de que havia servit en una base dels Estats Units que a conseqüència de les coses que feien allà ell havia emmalaltit i que aquesta base era l'Àrea 51, una base que mai no ha tingut nom i mai no havia estat reconeguda oficialment com que existia pels Estats Units. Després de molt litigar, aquell bon home va trobar una nòmina de les que guardava en les que per error, o vés a saber per què, figurava com que el pagador de la nòmina era una empresa que treballava per la Força Aèria Nord-Americana i figurava d'alguna forma el lloc on es trobava la destinació. I a partir d'aquí va guanyar el judici laboral, el van haver d'indemnitzar i els Estats Units va haver de reconèixer que en aquella zona de Nevada tenien una instal·lació militar secreta, però la tenien. I a partir d'aquí, el que sí que sabem és que ja s'han realitzat innombrables proves de prototips d'avions. També sabem, perquè és bastant evident, que a la Força Aèria li interessa bastant de que tota la gent que reuneix al voltant de l'Àrea 51 identifiquin totes aquestes llums que es veuen per la nit, sempre de nit, mai de dia, són ovnis i no avions, perquè si no són avions ningú pregunta per als avions. Només es dedica a buscar extraterrestres i ningú busca avions, que és el que realment li preocupa als Estats Units que es busqui l'Àrea 51. Avions, prototips, que no volen que ningú conegui perquè evidentment són secrets. Tant és així que els Estats Units va acabar comprant tots els ranxos i propietats que hi ha a prop de l'Àrea 51 i només des d'un turó molt llunyà fora de l'àrea d'influència de l'Àrea 51 es pot captar una mica el que passa al cel per sobre de l'Àrea 51 de nit i evidentment el que es veuen són llums, que és el que podem veure si prestem molta atenció quan passa qualsevol avió aquí que va aterrar al Prat, el que veiem són llums. I si els veiem de front veurem un far molt potent circular i probablement veurem unes intermitències perquè estem massa lluny. Per tant, el que sí que sabem que a l'Àrea 51 es fan proves d'avions militars, però res ens indueix a pensar que allà serà res especial. Em dieu, home, però hi ha aparegut molta gent que diu que ell treballava a la NSA, que treballava a la FIA, i que han dit que ja han vist, i que han deixat de veure. Jo sempre he defensat que quan els Estats Units volen que algú no parli, no parla. I molt menys si ha pertangut a la NSA o ha pertangut a la CIA o a l'FBI o a d'aquests. I la gent sempre diu, sí però un cop han xerrat ja, no ho sé, no? Ja han xerrat, ja... Bé, mireu el que li ha passat al de Wikileaks i mireu el que li ha passat a l'altre. A l'un porta no sé quant de temps refugiat en una ambaixada estrangera perquè sap que si surt d'allà igual li passa alguna cosa. I l'altre està en la zona de trànsit de l'aeroport de Moscou que no sap com sortir d'allà perquè com l'enganxin als Estats Units i els hi dongui per jutjar-lo per alta traïció, això està condemnat amb la pena de mort. I la revelació de secrets militars és considerat alta traïció. Per tant, tots aquests que diuen que són exagents de la NSA, que són exagents de la CIA i que són exagents de la FBI i que guanyen una quantitat immensa de calés explicant conspiracions i que els Estats Units
curiosament, els importa un pebrot, per dir-ho així, alguna cosa aquí no quadra. O no són ex de res, o segueixen sent de la NSA, de la CIA, de la FBI, i els interessa molt escampar una teoria de la conspiració que oculta vés a saber quines coses. Jo sempre dic que l'autèntica teoria de la conspiració és la conspiració en si mateixa, que ens fa creure que hi ha una conspiració aquí i allà i no sé quan, i no ens permet mirar perspectivament a veure realment a on és que hem de mirar, perquè si no tots aquests no hi hauria ningú, cap d'ells que campés pels seus aires. De fet només n'hi ha un de tots aquests conspiranois que va morir amb acte de servei, per dir-ho d'aquesta manera. Era un senyor, que a veure si ara me'n recordo del seu nom, el Milton William Cooper, que aquest va ser el primer que va començar a explicar que després de Roswell als Estats Units en trobar que allò era una nau extraterrestre i en trobar que a dins hi havia extraterrestres, va intentar per tots els mitjans posar-se en contacte amb la raça o amb qui fos que eren aquella gent, i que ho va aconseguir, i que va contactar amb els bons i amb els dolents. Els dolents serien els grisos, i van oferir un pacte als Estats Units. Aquests grisos diu ells que són la trilateral, perquè estaria formada per 3 civilitzacions extraterrestres, el diu la trilateral, i aquests havien ofert un pacte als Estats Units amb els que a canvi de material humà i animal de la Terra ells oferien tecnologia sense cap tecnologia, no? I això explicaria l'evolució tecnològica del planeta Terra des del 1947 fins ara. Després estaven els bons, que els bons deien que tecnologia nastri de plàstic i menys gratis i de moro, però potser un intercanvi moral, social, etc., perquè, per intentar millorar el nostre nivell com a raça, no? Als Estats Units, evidentment, el que els interessava era la tecnologia, i van pactar amb els dolents. Van pactar, això és el Milton William Cooper, jo no dic que sigui veritat ni que sigui mentida. Van captar una certa quantitat d'humans que podien ser segrestats per experimentar biològicament i una quantitat incerta d'animals de tot el planeta que també podien capturar. Els homes eren americans, els que podien capturar eren americans. Al cap de temps, els americans es van donar compte que els humans que eren capturats no quadrava amb el... Hòstia, llampecs, tu, què has mullat? No quadrava amb les quantitats pactades amb aquests certs d'altres planetes. I els hi van dir que no podia ser, que s'havien d'ajustar els pactes, no? I els altres van dir que sí, que l'estiu que veia s'ho pensarien. I llavors els americans van dir, pues ara els hi fotem canya, no? I van intentar d'arribar a algun ovni d'aquests, i no. Els que arribaven eren els ovnis, els avions americans, perquè les armes no els hi feien res, no els podien atrapar, no podien fer absolutament res, o sigui que estaven indefensos davant de la tecnologia real, no la que els havien donat, sinó la real d'aquests extraterrestres. I per tant, a partir de llavors, els Estats Units es trobava entre l'espai i la paret, que ja havien involucrat els russos i xinesos perquè estiguessin al cas del que estava passant, i que clar, només tenien dues alternatives: o seguíem el pacte i que Déu ens agafi confessats, o explicar a la població que estaven en aquella situació amenaçats per una raça extraterrestre i que, òbviament, van optar per aguantar, perquè com ho havien d'explicar, no? Que no podien defensar els seus ciutadans. Milton William Cooper va estar explicant això i vinga,
I ell tenia una ràdio, una emissora de ràdio, en la que diàriament, per lo que jo puc recordar, posem que fora setmanalment, està explicant això constantment, pam, fins al punt que Clinton, Bill Clinton, va dir de Milton William Cooper que era el radiofonista més perillós de la història dels Estats Units. Però clar, es veu que no sabien com fotre-li-anar, no? Després de tants anys, clar, què havien de fer? No el podien jutjar per traïció, per una tonteria d'aquestes, perquè de fet ells només explicaven la història, no? Com el van pillar, entre cometes? Pues com el Capone, per frau fiscal. I es veu que el Milton William Cooper, pues, home, no li desagradava l'alcohol, per entendre'ns. I era un home donat a satisfer la seva afició al alcohol. Total, que quan van emetre ordre de recerca i captura del Milton William Cooper, ell veient el que se li venia al damunt, va guillar. Es va esfumar i el van buscar. I el van trobar en un motel, el típic motel americà de carretera, que tots coneixem de les pel·lícules. Total, la policia i l'FBI va rodejar el motel i van dir el típic, surtin les mans al l'aire i sense armes, el típic. El Milton William Cooper era tan burro pobret, que va obrir la porta amb una pistola a la mà. I els altres, pobrets, indefensos ells, davant d'un tio mig borratxo i armat, i van fotre tots els forats que van voler. I el van foradar bé, trets per tot arreu, i allà es va acabar Milton William Cooper el 2008. És l'únic de tots els conspiranoics que es pot dir d'ell que va morir en acte de fe. Els altres, tots estan guanyant una pasta gansa de país en país, explicant conspiracions que evidentment no poden demostrar. Bueno, ahora la gente. No, de estos ninguno. Faber-Castell. No, Faber-Castell, no, espera. Sí, vale. Espera. Yo soy un poco más mayor que tú y... No, un poco no, bastante. Bueno, no te creas, Sí, yo tengo 52. Tú de mucho. O sea que el doble como mínimo. No. Però total, que l'Andreas Faber-Kaiser, que era un... Suposo que els que teniu més edat el vàreu escoltar, i el vaig escoltar durant molts anys. L'Andreas Faber-Kaiser, que era un investigador, diguéssim, que polifacètic i polièdric, hi ha un avió que segons compte els fluids pot ser considerat, pot ser confós amb un ovni, si no fos l'Andreas Faber-Kaiser es va ficar a investigar el problema de l'oli de colza. Tots sabem que el problema, la contaminació per l'oli de colza, l'explicació oficial grinyola una mica, no? I ell es va posar a investigar i des de les conclusions inicials a les que ell va dir que havia arribat és que la contaminació real que van patir les víctimes es devien proves que exèrcits o l'espanyol amb o altres sense l'espanyol havien fet llançant productes dels que ara anomenem armes químiques per veure si ho llançaven sobre els cultius o sobre zones molt determinades i molt ben estudiades quins eren els danys que produïen sobre la població que vivia en aquelles àrees. Ell va estar investigant, de fet un dels seus col·laboradors ja va morir en un estrany accident de cotxe. Ell va emmalaltir oficialment de sida, va deixar les seves emissions radiofòniques i tot per anar a curar-se, si no mal recordo, a França. Semblava que s'havia recuperat d'una misteriosa malaltia i no va parlar mai de la sida. Semblava que s'havia mig recuperat d'aquella misteriosa malaltia. Va tornar a Catalunya, va tornar a Catalunya Ràdio, va tornar a fer programes. Els que escoltàvem veien perfectament que no estava en plenes condicions, es notava que estava molt afectat per la malaltia i uns mesos o un any o 2 anys després del seu retorn va morir. L'explicació oficial és que va morir de sida,
i es diu que realment va ser assassinat pels serveis secrets d'algun estat implicat amb tot l'afer de l'Oliver Colson. Aquesta és la història d'Andreas Van Helsing. I vull remarcar la diferència que hi ha entre el fet de que l'Andreas Van Helsing investigava un fet molt concret, que sí es pot considerar una conspiració, però una conspiració relacionada amb les armes químiques, no passa amb l'ufologia. I jo quan parlo dels conspiranois ufològics parlo de tots aquests que es passen la vida fotent conferències explicant-nos que els Estats Units tenen grisos capturats, que tenen ovnis capturats, que estan investigant en tecnologia inversa, que tenen un pacte amb extraterrestres... El Disclosure Project. Efectivamente. Una pregunta, otra más. Pero William Cooper yo creo que también se empezó a perseguir más cuando empezó lo de los pesos. Él es el tipo en que iba a haber un resultado bastante importante en estudios sobre las fechas. Y a partir de ahí es cuando vas perseguido en ese sentido. Cooper murió en el 2001. Murió en noviembre, creo. Sí, noviembre. No, el 9 de septiembre. Ese tío lo dijo por junio, así ya el equipo que iba a haber un atentado. En qualsevol cas. Te lo digo porque... Sí, però en qualsevol cas podem arribar a les conclusions que vulguem. Però en qualsevol cas, l'únic de tots aquests dels Estats Units que denuncien conspiracions, l'únic que ha mort és ell. Bill Cooper. Ja està. Partint d'aquí, el per què, a conseqüència de què, quin va ser el detonant... Sí, bueno, ya después. Això cadascú pot arribar a les seves conclusions i compartir-les amb altres o no. Però la veritat no en som posseïdors. En podem treure hipòtesis de treball, hipòtesis que mai no podem demostrar. I amb això retorno al principi. És dir, està molt bé fer hipòtesis. Està molt bé tenir teories. Que les teories i de les hipòtesis surten les veritats. Però no se les pot donar per certa o com a veritat fins que no es puguin demostrar. Ja sé que és molt complicat demostrar aquestes coses, però l'evolució de la humanitat s'ha basat en la demostració d'allò que creiem. No podem fer actes de fe. I vull insistir-hi. No podem fer actes de fe. Perquè actes de fe és el que volen que fem. Volen que creiem que. No volen que sabem que. I aquí hi ha una diferència extraordinària entre el creure amb i el saber que. Perquè un pot creure el que vulgui. Un pot ser cristià, pot ser musulmà, pot ser maometà, que vulguis, o budista, o hinduista. Això és un acte de fe. Perquè és una creença íntima que afecta la transcendència espiritual. Tot l'altre és terrenal. Tot l'altre són coses que passen o que no passen. I fer actes de fe sobre el que passa o el que no passa és absurd. És dir, jo no veig l'oxigen, però el respiro, oi? Quin sentit té que jo ara digui no crec que existeixi l'oxigen? Oi que seria absurd? Perquè està més que demostrat que l'oxigen existeix. Per molt que jo faci un acte de fe i es vulgui convèncer de que no existeix l'oxigen. És absurd, no té sentit. Doncs és tan absurd i tan poc sentit creure en algú que té dues o tres explicacions. El fenomen ovni té moltes possibles explicacions, però no són excloents entre elles. És molt possible que molta casuística ovni corresponguin a experiments de països potents que estan experimentant armes secretes. Pot molt ben ser, i segurament ho és. El fenomen ovni poden ser naus d'origen no terrestre, pot molt ben ser, i possiblement ho és. Inclús pot molt ben ser, si atenem a la teoria de les cordes, que puguin ser viatgers d'altres dimensions. Pot molt ben ser. Però una cosa no exclou l'altra. Dit d'una altra manera. Un gos és un gos, oi que sí? Però n'hi ha moltes races de gossos.
no tots els gossos tenen per què ser de la mateixa raça. I no per ser de races diferents deixen de ser gossos. Doncs les explicacions d'un fenomen, no per diverses, espatllen el fenomen. I no una sola explicació té per què abarcar tot el fenomen. No ens podem tancar a sí o sí l'explicació del fenomen és aquesta perquè a mi m'agrada que sigui aquesta. No estem fent cap favor allò que defensem o volem defensar que existeix. Estem fent tot el contrari. No podem ser uns talibans de l'ecologia. Hem d'utilitzar el cervell, el coneixement i l'obertura mental per ser capaços d'acceptar que el fenomen ovni pot ser una cosa o moltes. I fins que no trobem proves, fins que no tinguem la capacitat de trobar proves, no podem donar per bona cap resposta. Ara, això sí, hem d'acceptar com a possible qualsevol resposta, que és una cosa molt diferent. No és el mateix acceptar com a possible que donar per bona. És un pas entre el qual pot haver un abisme, o no, depèn de la circumstància. En aquest cas, actualment hi ha un abisme, perquè no tenim cap prova, no tenim cap possibilitat de dir això és així i mira. No hi ha ningú, però no hi ha ningú que pugui dir això no és així i mira. Per tant, no és raonable fer un acte de fe amb aquest tema, cap altre, però amb aquest tema especialment, perquè no tenim elements de judici. I si el fet de que no tinguem element de judici ens ha de portar a fer un acte de fe, doncs estem cometent un error, perquè no avançarem. Perquè quan un fa un acte de fe, no avança. Això és així i d'aquí no passa. I és això el que volem fer. Amb l'ufologia o amb les ciències paranormals, és igual, no m'importa. És el mateix. És això el que volem fer. Dir, no, això és així perquè jo crec que és així. És que no. Volem saber la veritat. Doncs la veritat, a la veritat només s'arriba a través de descartar, de classificar, d'analitzar i d'esperar. Esperar tant com calgui. No podem esperar que surti el ministre de Defensa de qualsevol país, ni tan sols d'un país amb una democràcia seriosa com l'espanyola. Que surti i digui, senyors, el nostre espai aeri constantment hi entren aeronaus que no sabem d'on venen, no sabem per què venen, no sabem on van, no sabem què fan, però no els podem perseguir, rarament els podem detectar i evidentment no els podem derribar. Això no ho farà mai un govern, perquè el primer que dirà la gent dirà, ostres, però si jo et pago, entre d'altres coses, perquè em defensis d'amenaces exteriors vinguin d'on vinguin, i tu m'estàs dient que no pots, doncs que et paguin de dia. No? Per què serviran els exèrcits, llavors? Per res. Qui voldrà pagar la despesa militar? Ningú. Amb això cau el govern sencer, cau el concepte del govern. Cap ministre de Defensa, cap president de govern sortirà a admetre que hi ha ovnis i que no saben d'on venen. Per tant, no ho espereu mai. Si ho fan serà per causa major. O perquè algun dia algú o pot contactar amb ells, o ells contactant amb nosaltres, o s'estavellen a sobre la casa d'algú i encara diran que ha sigut un, no sé, la pilota de béisbol que s'ha escapat d'un estadi, no sé. En fi, jo crec que us he pagat prou la pallissa. Crec que el que us volia més o menys explicar us ho he explicat, tot i que podria estar moltes més hores, però tampoc cal que sigui cruel. Llavors ara la crueltat ha de venir de part vostra i per tant pregunteu, critiqueu, però podeu preguntar-me coses del documental que a mi se m'escapa perquè jo estic cansat de veure, m'he vist 80 o 90 vegades, no sé quant, i estic als nassos. Per tant, qualsevol cosa que vulgueu criticar, dir o explicar, estic a la vostra disposició. ¿Yo tengo muchas ganas. El compañero Nicolás, ¿no? Sí. Has dicho que lo tuviste, me voy a focalizar sobre el mundo de vosotros, ¿vale? Has dicho que cuando la luz está apagada,
podías ver una silueta negra, que era que ya se ha visto ahí. sí, ¿no? Que era, y bueno, que era